Fins així el vídeo, espero que us hagi agradat moltíssim i vaig a continuar gravant vídeos més contínuament perquè he notat que el canal l'ha deixat un poquillo abandonat estos dies i... És que és un cabró, és que és un cabró. Encara com vaig dir que anava a gravar vídeo més a sovint i anava a estar més actiu en el canal, Si no arriba a dir-ho, a lo millor puig vídeo per allà el 2020, Me caguen l'hòstia, Renao. Pelaelles, com va l'assunt? Che, avui vos note un poquillo aixina deprimits, aixina decaiguts, patxutxos, però què vos passa? Animeu-se que ja ve el calorcito, collons! Deixem-nos de rotllo i anem a seguir en el vídeo perquè si no se fa interminable. Abans de començar en el vídeo sí que vull dir dos cosetes. La primera és que he tardat tant en pujar vídeo perquè a banda de que tenia alguns assumptes personals que fer en la meva vida personal, no? Cada volta que entrava a YouTube, la notava a YouTube com si estarien tots de mal hòstia, dient que la plataforma va mal, tots dient YouTube va mal, YouTube va mal, YouTube va mal. YouTube sempre té cicles, així és que segur que s'acaba apanyant. Menos agobiar-se i més disfrutar del ritmo sabrosón. Avui no sé el que me passa, però m'alçat sabrosón. Què voleu? Què voleu? I la segona cosa que volia dir-vos és que... Ui, m'ha quedat això en plan... La segona cosa és que estic preparant altra vegada el consultori del Renao per a que vosaltres m'envieu qualsevol àudio o algun missatge escrit sobre algun dubte existencial de l'univers o inclús amorós, però envieu-me algo de profit perquè esteu enviant-me cada merda que vaig a construir-me un femer jo soles per mi soles. Sigueu original, per favor. Per favor. I bé, després d'aquesta introducció anem en el vídeo, collons. L'altre dia em vaig enterar de que anaven a fer l'edició número 18 de Gran Hermano. Si vos dic la veritat, jo no he sigut mai seguidor de Gran Hermano. De fet, crec que la primera edició ho vaig veure i vaig dir ai, això com pot ser? Això què vol dir? Que a tu t'agrada? Me pareix perfectament bé, enhorabona. A mi també m'agrada fer coses rares. Per exemple, ara mateix estic gravant el vídeo nuet. Per què em vaig enterar de que anaven a fer l'edició número 18 de Gran Hermano si jo no veig ni puta idea de Gran Hermano? Pues perquè l'altre dia, gràcies a una aparició divina del nostre senyor o de la Virgencita de Guadalupe... Jo et beneix, Renau, amb aquests vídeos. Oh, gràcies, divinitat. Em vaig trobar en uns vídeos que era una gent que volia presentar-se al càsting de Gran Hermano i es veu que per a presentar-se al càsting de Gran Hermano tens que fer un vídeo i penjar-lo a YouTube en el qual tens que dir les teues aptituds, les teues habilitats socials i les teues coses que te fan especial, no? I m'ha trobat una de merda, uns personatges que no són d'este món. Jo crec que són extraterrestres que han vingut a colonitzar la Terra i van a fer-ho... Ai, què se diguen? El cas és que m'ha trobat uns vídeos que són mel de Romer i Gina m'agradaria comentar-vos amb vosaltres perquè, hòstia, tenia ganes de veure les cares, i que mos riguérem un ratet, que estic fent de la cara. No m'enrotllo més i anem al lío, Hola, me llamo Ana, tengo 19 años, soy de Barcelona y me gustaría presentarme al casting de Gran Hermano, no para vivir la experiencia como dice todo el mundo, sino para tomarme un tiempo para mí misma y encontrarme. Esta chica vol entrar al Gran Hermano no perquè vulgui viure l'experiència, no, sinó perquè vol trobar-se a si mateixa. Ella està perduda en la vida, saps? I diu, on estic? No me trobe, i vol entrar al Gran Hermano per trobar-se i dir, joder, ja sé on tenia que estar així, fent la... És que no ho entenc, de veritat. Soc una princesa, però estic perduda en la vida. Perdone, senyor, perdone. Em pot dir on estic? Però se pot saber qui eres tu? No, és que no em trobe bé, no em trobe. No em vingues en l'excusa de que, ai, no, és que no sé qui soc. No, sí, és que acaba de... Deixa'm vas a dir qui eres, identifica, o tranquil·litzes, per favor. Maria, crida la policia. Maria, crida la policia. Que no soc res, No, tranquil, no t'escapes, Quiero demostrarle a la gente que me vea tal y como soy, me quiero sacar todo lo que tengo de encima y nada, que vosotros sois los únicos que podéis salvarme. És a dir, vol anar a Gran Hermano perquè se vol traure tot lo de damunt, la gent és l'única que pot salvar-la, salveu-la. Quin infern, si és que se veu que està patint, Ai, en un dolor de llom me la veig, és que no puc aguantar això, La tonteria que fan alguns per viure del cuento, Hola, grandes hermanos, soy Ismael, tengo 25 años y vengo de Barcelona. Soy una persona directa, con carácter y extrovertida. Mi gente me dice que soy un poco loco y un poco chulo, porque no tengo pelos en la lengua y siempre digo lo que siento. Este es el malote del barrio, el chungo de Picassent. Cuidado en que está muy loco, Este, per dir la veritat, està molt loco. Ah, pues si tenim que estar tots locos, que diguem les coses conforme són. Este tío és tan malote que a la mínima que te despistes te tira un spinner a la cara i te quedes ahí en plan, ¡ay, no! Però lo que més el dignifica com a malote que és són les sabatetes de Frank de la Jungla que me porta, que això sí que són lo més chungo, que el veuen pel carrer i diuen, no, per favor, cuidado, que ve l'aventurero. És que no sé lo que estoy dient. Me cague en la puta. ¡A cagar! Buenas, soy Johnny, tengo 24 años, soy de Oviedo y me considero un chico muy directo, muy sincero y bastante impulsivo. Dicho esto,
Quiero entrar en Gran Hermano porque... Hola, soy Johnny, soy un tío muy directo, bastante impulsivo y vais néixer sense expresión en la cara. A ver la que habrá dicho. Soy un chico bastante directo, impulsivo y sincero. Dicho esto, yo me cague en la mare que va a venir a la mare. Ahí habréis tingut el meu voto, Ahí habréis tingut el meu puto voto. Quiero entrar en Gran Hermano porque sería el sueño de mi vida. Que toda España pudiera conocer a un pollo loco como yo sería increíble. La única finalitat per la que ell vol presentar-se a Gran Hermano és que tota Espanya, el conega com el pollo loco que és. Just do it for your love. El meme d'Eurovisió ja ha passat, Renao. El meme ja ha passat. Tranquil, tranquil. Un casting presencial. Que me veáis de tú a tú. Porque yo solo de llegar allí y ver esa cola de mujeres, esa mina de oro que debe haber allí, entraría para el casting, pero es que desbocado. Però si este tío és un cabró, este tío no vol entrar ahí pa veure a xicones. Este tío està més eixit que el palo d'una fregona. La veritat és que ha estat una velada molt romàntica i molt bona. I l'altre dia estava recordant quan ens coneguérem tu i jo, aquell 27 de juny, en el càsting de Gran Hermano. Jo et vaig enamorar perquè era un pollo loco. Per tant, avui m'agradaria demanar-te una altra cosa, i és la de si em faries el pollo loco més feliç de tota la granja. Què em dius? Per supostíssim que sí! Por favor, que quiero que mi abuela me vea en televisión, hombre. De verdad. Telecinco me necesita. Y yo os necesito a vosotros. Que de esta no pase, ¿eh? De verdad. Telecinco me necesita. Y yo os necesito a vosotros. ¿Andaré tan desbocado que vengo ahora del peluquero? Recién cortado el pelo. Estoy grabando y voy a ir al casting para allá. Telecinco ens necessita. Tinc el corazón a mil, me va a mil, va entrar-me un infartet i tot. Vol entrar a Gran Hermano perquè s'abuela el vega en la tele. Si hagués començat per ahí, hagués tingut el meu vot, el d'allà. Tu també hagués votat, tu també. El què? Anem a veure, Renao, jo no participe, Pues també, la candidata que ve a continuació, jo, de veritat, hi posi la mà en el foc, que sí que vull que entre a Gran Hermano. Vull que entre. Hòstia! Hola, buenos días. Soy Isabel y soy... quiero presentarme a... quiero presentar a GH18 porque es mi pasión. És la millor i amb molta diferència, Jo no sé si s'ha fumat algo, si va un poquillo així en toraeta, o què li ha passat, però esta abuela és la millor. De veritat, increïble, espectacular. Ai, que bo. Y quiero presentarme. Inclús el gos està dient calla ja, para ja de riure, t'hòstia. En sèrio, jo vull que entre, soc fan d'esta dona. Soc fan d'esta dona. Esta dona té que entrar, Si no entra esta dona, jo m'enfade. Jo m'enfade de veritat. Anem a deixar-ho així, perquè és que no puc més, estic agotat. Però bé, com a conclusió, dir-vos que la gent no està bé del cap. La meva teoria és que són robots i que hi ha una fàbrica que està fent-los. Van ahir eixint i van presentant-se a Gran Hermano, perquè és que de veritat és que no ho entenc. Però bé, vist el vídeo, espero que vos hagi agradat i que vos hagi fet un poquiu més amena l'època aquesta d'exàmens, que sé que esteu molts d'exàmens, esteu agobiats i esteu acalorats, així que espero que vos hagi fet algun somriure, que per algo està este canal, no? I ja està, i ens vegem al pròxim vídeo, que vull posar-me les piles, que estic fent guions, vos xure que estic fent guions per a pròxims vídeos. Ara sí que vos promet que no tardaré un mes, Vos ho xure per... Mira, per el Jesucito. I res, espero que aproveu tots els exàmens, que traieu bones notes i que ja està així l'estiu, No patiu que ja està així l'estiu, Ens vegem al pròxim vídeo, pelailles, passeu-ho bé i passeu uns bons Nadals i unes bones festes i un feliç any nou. Ale, ale, ale!